Amics i amics de Compromís, benvinguts i benvingudes al Parlament Europeu a Brussel·les, al vostre Parlament. Esta setmana, plenari en Estrasburg. Intensíssim, com tots. Vaig a intentar donar-vos només els titulars, perquè si no es podríem estar tota la vesprada. Visita d'Emmanuel Macron, el president de França, que ha vingut a vendre's com a el salvador d'Europa, com al centrista que ens protegirà dels extrems de l'esquerra o de la dreta i com al constructor d'aquesta societat liberal amb preocupacions socials. Un discurs molt agradable de sentir, però que lamentablement no té res a veure amb la realitat de les polítiques que està aplicant a França. Vaga general en els transports ferroviaris francesos per la seva política d'intentar reduir els salaris i les condicions de jubilació dels treballadors. Una oposició fortíssima dels estudiants per la seva voluntat de pujar les taxes universitàries. Vol privatitzar sectors com el de l'energia o el dels aeroports, que encara estan en mans públiques i que funcionen perfectament. I a més, intenten ampliar el període per el qual poden els demandants d'asil, els estrangers, que no tenen més que una errada administrativa, només cometen una falta administrativa perquè no tenen la documentació en regla, poden estar empresonats en centres especials de detenció el doble del temps segons la seva proposta del que pot ser ara. Per tant, té el Macron real i el Macron dels discursos una distància abismal que hem pogut comprovar així al Parlament Europeu. Un altre personatge, Mark Zuckerberg, ja sabeu, el fundador i propietari de Facebook. El nostre grup, els Verds Aliança Lliure Europea, ha demanat que comparega davant del Parlament Europeu per explicar aquesta filtració de dades. Les teues dades personals i les meues les estan utilitzant per guanyar diners sense el nostre consentiment. Absolutament intolerable. Esperem que el Parlament Europeu estigui d'acord en la comissió d'investigació que ja està en marxa sobre el cas de Cambridge Analytica i Facebook i que Mark Zuckerberg tinga que vindre a donar explicacions així al Parlament. Finalment, un dossier, tota una legislatura esperant que això acabara. Finalment s'ha acabat el dossier de l'agricultura ecològica. Què és agricultura ecològica i què no ho és? Estàndards per fi fixats de nou a tot un nivell europeu i que a més s'hauran d'aplicar també als productes importats que tinguin aquesta etiqueta. Una protecció important per als nostres consumidors i també per als nostres productors que estan apostant per aquesta agricultura de qualitat que està demanant cada vegada més la societat. Queda una pregunta en l'aire. Realment és ecològic importar des de, per exemple, el Pacífic, des de països del Pacífic, productes vegetals que potser estan produïts amb estàndards ecològics, però i el viatge, i la petjada de carboni del viatge per a nosaltres, que és una cosa que no ha quedat reflectada en esta normativa. Ecologia implica també sostenibilitat i el producte s'ha de mirar no sols en la seva producció, sinó en tot el procés entre la producció i el consum. També s'ha parlat dels periodistes assassinats a Europa, a Eslovàquia, a Malta. Què està passant? Europa s'està convertint en un territori perillós per als periodistes que investiguin i que volen traure la veritat, sobretot dels casos de corrupció. S'ha demanat a la Unió Europea que s'impliqui a investigar més i que, sobretot, pressioni els governs d'Eslovàquia i de Malta per a que no facin cap interferència entre els processos d'investigació que s'estan portant a terme. Per acabar, un parell de qüestions que afecten molt a les dones europees. La primera, el Parlament Europeu ha dit clarament que les ordres europees de protecció, és a dir, les ordres per a protegir les dones amenaçades per violència masclista, no funcionen, no s'apliquen. Hi ha dones que estan protegides al seu país, però quan viatgen fora se troben totalment indefenses i en alguns casos pateixen les agressions d'aquells que havien d'estar apartats d'elles per llei estatal, però no europea. Hem de canviar les coses. La protecció ha de ser europea, perquè estem en la Unió Europea, i si no, no serveix de res. Finalment, sabeu que nosaltres hem treballat moltíssim sobre la qüestió de la publicitat sexista. Farem un acte així al Parlament Europeu, vingueren com mai nostres de l'Ajuntament de València, de les Corts, del Parlament espanyol, convidaren a experts internacionals. La idea és molt clara. Hem de retirar els estàndards sexistes de la publicitat, perquè si no, això crea una opinió pública que acaba justificant aquesta violència contra les dones. Doncs bé, finalment, després de molt de treball de lobby, se votava una esmena per demanar a la Comissió Europea que començara a preparar aquesta directiva contra la publicitat sexista, però malauradament la van perdre per 30 vots. Esta Comissió Europea està molt ocupada fent vinga d'acords comercials i quan es tracta de treballar per les persones sembla que no té massa temps. Finalment, no estarem allà físicament, però sí amb tot el nostre cor, l'equip de Compromís al Parlament Europeu vos desitja un 25 d'abril festiu, reivindicatiu i una participació intensa en aquesta jornada per la diversitat i en homenatge a Guillem Auyó.